en nom del president de l'Institut d'Estudis Catalans, que avui ha hagut d'anar a Andorra, amb motiu de les seves responsabilitats i de la feina que l'Institut té en aquest estat minúscul, però estat i veí nostre, els dono la benvinguda en aquest acte on farem dues coses, segurament. Aprendrem i disfrutarem. I per entrar de seguida en matèria, dono la paraula a la senyora Elena de la Cruz Vergari, directora d'Obrador Edendum. Bé, moltes gràcies. Primer de tot agrair doncs, a l'autor que confiés en nosaltres i que ens proposés per coeditar aquest volum que avui presentem aquí. Jo vinc en representació de l'editorial d'Obrador Edendum de Santa Coloma de Queralt per presentar-vos aquesta editorial. De fet, ja portem 10 anys, però aprofitem l'acte per doncs, explicar-vos a primera mà què fem i com ho fem. L'Obrador Edendum és una empresa d'estructura artesanal que publica textos i estudis referents a la cultura humanística i científica. L'àmbit d'edició és, doncs, l'assaig filosòfic, el pensament científic i la literatura d'idees. Els editors, nosaltres, tenim cura que els textos publicats siguin filològicament correctes i literàriament atractius i accessibles, també. Les publicacions han de ser, ho volem, tipogràficament acurades, claretat, economia de mitjans i un cert classicisme les caracteritzen en consonància amb l'esperit que ens anima. L'accés i la promoció d'un saber humanista que ens sembla culturalment necessari, tot i que allò que editem no resulti gaire viable comercialment. Els llibres, a través de les introduccions i les notes pertinents, han d'oferir la informació indispensable per a la comprensió de l'obra editada, ja que la nostra intenció és que els llibres publicats puguin pertànyer al que hom anomena alta divulgació, adreçada a un públic cultivat, exigent, però no especialista. Ens situem així en la cadena de la transmissió del coneixement per oferir-lo amb un treball editorial exigent a un públic curiós de la tradició sapiencial. Les nostres col·leccions compten amb l'aval científic de professors universitaris a Catalunya i també internacionals i d'investigadors d'entitats científiques de l'àmbit específic de cada col·lecció. Des de l'editorial vetllem perquè els llibres editats s'ajustin doncs, al nivell propi de les publicacions universitàries. Oferim títols que pertanyen tant a l'àmbit científic com al filosòfic i al literari. Us parlaré tot seguit de les nostres aportacions en el camp específic de la medievalística que han estat ressenyades per les revistes científiques internacionals més autoritzades. Per una banda, la Biblioteca dels Filòsofs Medievals Catalans, tot just en parlàvem, és una col·lecció que vol editar els textos dels nostres filòsofs medievals amb criteris científics. Moltes d'aquestes obres són encara inèdites, tot i haver gaudit d'una difusió i també ha tingut una repercussió a l'Europa de l'època. Nosaltres oferim al lector el text en llatí i en català i també l'oferim a la recerca internacional traduint-la a l'anglès en un esforç per transmetre i, a més, difondre i promocionar el nostre patrimoni. La traducció de l'obra llatina de Ramon Llull és l'altra col·lecció de la que us en parlaré. Com el seu nom indica, s'encarrega de posar a l'abast del públic l'obra llatina a la qual, fins ara, només hi tenien accés els coneixedors d'aquesta llengua.
Es tracta, doncs, de facilitar l'accés a través d'una llengua romànica a l'autor català més internacional. He volgut començar presentant-vos les dues col·leccions més ambicioses d'Obrador perquè mostren el nostre doble esforç. D'una banda, recollir la tradició i reelaborar-la amb criteris ben estrictes. De l'altra banda, difondre-la i promocionar-la amb edicions accessibles als no especialistes, però sempre prou rigoroses. En l'àmbit matemàtic hem publicat von Neumann i Hardy pel que fa a les implicacions socials que té la matemàtica, el volum intitulat Apologia d'un matemàtic, el paper de la matemàtica en les ciències i la societat. Hem publicat també una obra d'Einstein i preparem la teoria de la relativitat general especial feta accessible a tothom, diu el títol, traduïda per Xavier Roquer. O l'estructura de les revolucions científiques de Thomas Kuhn, d'Història de la ciència. Aquests són alguns dels títols. El llibre que avui presentem, Testimonis de la Catalunya contemporània, del professor Albert Balcells, és per nosaltres una antologia rigorosa i amena alhora, que s'adiu, doncs, d'allò més amb la nostra orientació d'alta divulgació. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Jordi Casasses, historiador i membre de la secció històrica arqueològica de l'Institut. Gràcies, vicepresident. El llibre que presentem penso que té una intenció didàctica, no escolar, però també eminent. El fet d'acostar els testimonis històrics que representa la subjectivitat al discurs històric pròpiament dit és una feina que penso que es havia d'haver fet abans, ara es fa i en aquest sentit podem estar-ne realment contents. Presentar el doctor Albert Balcells en el camp, diguéssim, de la història pràcticament és ridícul, no és necessari, no? Però en canvi, per relació a aquest llibre, crec que sí que cal recordar algunes coses. Primer de tot, dir que Balcells és un pioner en l'estudi del món obrer i camperol, als anys 60 del segle passat. Des d'aleshores ha realitzat nombrosos estudis, sempre rigorosos, en el camp de la història social, un dels seus terrenys de treball, i ha evolucionat en els seus plantejaments cap al que en podríem dir la més moderna història social-cultural. L'estudi de la dona, l'estudi del treball, l'estudi de la violència, el lligam de les institucions amb la història social, tots aquests són camps realment importants en el nostre panorama historiogràfic. I per altra banda, jo també diria europeu. Un altre dels seus camps d'estudi és sobre el nacionalisme i molt en especial sobre el catalanisme. Aquí ha fet recerca important, ha fet aportacions bàsiques, ha publicat, per exemple, l'obra curat, la publicació de l'obra completa de Prat de la Riba, ha treballat el gènere biogràfic, un gènere que en els anys 60, quan va començar, no tocava perquè aleshores estava prohibit per les autoritats intel·lectuals del país. Ha fet història institucional, i l'ha feta amb un gran rigor, i després ha destacat com a redactor de manuals de qualitat, d'àmplia difusió, alguns fins i tot amb traduccions a llengües estrangeres. I de fet podríem dir que és un dels impulsors d'un manual
d'aquesta cosa que ara també és una mica estranya, que es deia abans Països Catalans, i que és molt difícil, encara que sembli estrany, d'historiar com a tals Països Catalans, no com a quatre manuals un darrere de l'altre. En la història cultural pròpiament dita, ha fet també realitzacions importants. Ha curat tot un treball sobre els monuments commemoratius catalans en la línia d'aquesta història d'arrel, podríem dir, més francesa, dels llocs de la memòria, i altres treballs en aquesta línia. Com he dit abans, ha fet un treball d'alta difusió, manuals, repertoris, i després de difusió de la història del nostre país a través de la posta en marxa i direcció del Catalan Historical Review. Al marge d'això, ha tingut una llarguíssima trajectòria docent, fonamentalment centrada a la Universitat Autònoma de Bellaterra. Per tant, és dels professors que ha pogut fer allò que Bogin Pere va importar d'Alemanya en els anys posteriors a la Primera Guerra Mundial, que és seminari i on es pot lligar recerca amb docència, que cada vegada per la gent que no estigui en actiu en la universitat és més una quimera, perquè els plans d'estudi obliguen a un reduccionisme moltes vegades difícil de compaginar en aquesta cosa que hauria de ser el nivell universitari. Però bé, ho ha fet i en aquest sentit pot aportar la claretat de la docència, el rigor de l'investigador i la projecció, podríem dir, general del manualista, del que fa manuals, del que ha sabut fer manuals. Tres elements importantíssims que es troben en l'arrel d'aquest llibre, i això es nota. Es nota quan el llibre el fa una persona que no s'ha dedicat simplement a recollir textos i a posar-los un darrere l'altre, sinó que aquests textos tenen tots ells una intenció important. El volum, ja ho veuran, està estructurat en 7 parts. I aquí també voldria destacar, en aquesta estructuració en 7 parts, que l'autor, o el compilador, però també autor, ara ho diré, utilitza, podríem dir, una cronologia clàssica. Per tant, una cronologia que vol ser aclaridora. Només hi hauria un punt o dos en els quals hi podria haver discussió. Els historiadors sempre es discuteixen sobre els temes de la cronologia. I dic una certa discussió, que no és el meu cas perquè la comparteixo, que seria en aquesta visió que sovint s'ha fet de la història, i sobretot de la història més recent, des d'una perspectiva molt ideològica, ideològico-política. I el que s'ha fet en aquest sentit és parlar de la República fins l'any 39. En canvi, un historiador, jo penso i coincideixo amb l'autor, el que ha de fer és entendre que la gent no viu igual la República en guerra civil o abans de la guerra civil, i que, per tant, un historiador ha de deixar, sapiguent que es manté, en aquest sentit, la legalitat republicana, cada vegada més petita territorialment, si es vol, però bé, es manté una legalitat republicana, però història, el fet de història, no pot, en aquest sentit, unir els dos períodes. I a mi em sembla, en aquest sentit, un encert. Ja sé que aquí hi hauria historiadors, i ara podria fer una llista, que no la vull fer, perquè no és el cas, però que dirien que això és un sacrilegi, perquè el que fa és disminuir, podríem dir,
el valor d'una república a Catalunya que dura fins l'últim moment, i això ho sabem, això ho sap l'autor, alguns textos ho veuen, però s'ha d'entendre que els textos no són els que s'apleguen en aquest volum només ideològics, sinó que són històrics i, per tant, són, en aquest sentit, pluridisciplinaris. I la segona qüestió que voldria dir respecte de la cronologia és el setè i darrer període, que és el titulat Transició i autonomia, que aquí es frena en l'any 1986. Bé, és el moment de la nominació de Barcelona pels Jocs Olímpics, etc., un moment que es podria dir obre ja un període, i aquí jo ja no m'hi poso, perquè m'és igual, perquè això del temps present és una cosa tan relliscosa i tan que és igual, en definitiva, perquè podríem dir doncs, fins al 2000 perquè s'acabava el mil·lenni, fins al 2003 perquè s'acabava el pujolisme, etc. Però en aquest moment, en aquest període, el que s'ha d'entendre és que els testimonis cada vegada són menys testimonis, no? Cada vegada és més l'article del diari i para de comptar, no? Per la resta, a mi em sembla que és absolutament clàssica la cronologia i, per tant, ningú pot estar-hi en desacord. Podríem, en aquest sentit, veure, i em sembla també un encert, que el període que va des del final del segle XIX fins a la dictadura de Primo de Rivera el titula amb gran encert Afirmació nacional i lluita de classes, que serien dos dels grans vectors, el catalanisme i el món obrer, que de fet ensenyen el que la particularitat tensa i duríssima de la història del nostre país en aquest període. Per tant, aquí jo hi estic identificat amb aquesta cronologia i la trobo un encert, serveix molt bé. Al marge d'aquesta cronologia, evidentment, el gruix del llibre és els textos que aplega el doctor Balcells per explicar-nos la història del país, perquè, en definitiva, la voluntat és explicar-nos la història del país i fer veure que a la gent que aquell discurs que fa l'historiador està fonamentat en tota una sèrie de textos que són, entre altres materials històrics, allò que es fa servir l'historiador per elaborar la seva narració. El que fa, i hauran vist i han fullejat simplement el llibre, el que fa Balcells és una cosa molt útil, que és que els textos estan precedits d'una introducció. I aquesta introducció, si la poséssim separada i la poséssim una darrere de l'altra, seria enormement interessant veure què en surt d'això, perquè seria un petit manual de la història del país. S'hauria d'afegir alguna cosa, perquè evidentment no pot posar tots els textos de tots els fets, perquè seria intractable el llibre i la seva feina, no? Tot i que és un grandíssim treballador, però bueno, no crec que arribi a tant. No? Bé, les introduccions jo penso, per tant, que són una eina molt, molt important. Després, els textos triats, no? com a darrer element i el principal. No? Els textos triats són textos, jo diria, de dues categories. Uns de poc coneguts. Els altres, textos, podríem dir, més coneguts, però que moltes vegades no sabries on buscar-los i que aquí els tens a mà d'una manera molt còmoda. Poso, per exemple, el conegut com a Memorial de Greuges de 1885, que hi poso aquest, que és un text més, podríem dir, més conegut i sobretot pels especialistes del període molt més,
costaria trobar. L'Oda a Espanya del Maragall, doncs s'hauria d'anar a l'obra completa i aquí el tens molt ben situat en el seu període, molt ben posat perquè és explicatiu del que va ser la crisi de final de segle XIX, la crisi colonial de final de segle XIX. Hi ha altres textos que són, en aquest sentit, dificilíssims d'obtenir per part del gran públic i del públic no tan gran, però d'historiadors, que treballen altres qüestions. I aquí posaria una mostra important d'articles de diari. Articles de diari, de La Vanguardia, la crònica, per exemple, de La Vanguardia, de la bomba del Liceu de 1893, articles d'altres diaris, de la justícia social, per explicar doncs, la forma com s'entenia aquí el que havia de ser entès el primer de maig. Altres textos que els citem constantment, o bueno, ens hi referim de passada, que estan en llocs, evidentment, però que aquí també els tens en el seu lloc situats, com per exemple, m'ha agradat veure'l, la intervenció de Francesc Cambó davant d'Alfons XIII l'any 1904, amb totes les conseqüències que va tenir aquesta declaració de Cambó a l'Ajuntament de Barcelona, l'escissió del catalanisme, etc. No? I aquí comença, per mi, la veritable història de la Lliga Regionalista. I, per tant, un text important, significat, que val la pena de llegir-lo i de tenir-lo. O un fet que també sabem, que sembla en aquest sentit una cosa evident, però que en canvi poca gent el té a l'abast, que és l'explicació que fa Montañés de com capta Pearson i impulsa l'electrificació del Principat, aquella famosa cosa que veu el mar, Barcelona, el peu, el fons, el Pirineu, etc. No? Però bé, són temes que van molt bé. Hi ha altres moments en el que fa és aplegar dos o tres textos per explicar un esdeveniment, com per exemple la Setmana Tràgica, amb el fragment de Lluís Simarro, amb 40 anys d'advocat de l'Amadeu Hurtado, una carta de Marcelino Meléndez Pelayo, l'església cremada del Maragall, o sigui, quatre textos complementaris que expliquen, il·lustren molt bé el que és la Setmana Tràgica. No? I també em sembla doncs, un encert, tothom parlem, aquí hi ha el professor Santacana, que és el gran especialista, de la clausura del Camp del Barcelona de 1925, aquí també es parla del tema, però el que hi posa és un text justificatori de Milans del Bosch de per què tanca el camp. No? El mateix es passa amb la clausura de l'Orfeó català, amb la prohibició dels jocs florals, etc. No? Què més? Perquè n'hi ha molts, és clar, no els citaré tots, no? És evident, no? però vull dir, alguns que em semblen enormement, en aquest sentit, significatius. Quan es parla de la República de la Universitat Autònoma, doncs es parla a través del text de la visió d'un estudiant, Alexandre Cirici, que té d'aquesta institució republicana. Molt punyent, per exemple, el curtíssim fragment de la sentència a mort de Carles Rahola el març de 1939 i l'afusellat per escriure tres articles, no? Cosa que indica la bestialitat de l'aixecament facciós, no? dels militars. Un fragment de les memòries del Porcioles, aquestes també, no? I el darrer text també em sembla un encert. El darrer text, per acabar, és
la conferència que Pasqual Maragall va fer a l'Ateneu Barcelonès, la transcripció, el juny de 1986, per veure la seva visió del repte dels Jocs Olímpics. I per tant, és un text aquest, que aquest sí que no el té ningú, si no va a la fonoteca de l'Ateneu Barcelonès, i que és molt rica, per altra banda, i ara està aquí a l'abast de tothom. I amb això acabaré, des dels anys 60, en el que Albert Balcells començava la seva carrera com a historiador professional i investigador, fins a l'actualitat s'ha fet un salt en la historiografia del període contemporani, ha fet un salt extraordinari. I la maduresa, podríem dir, que hi ha implícita en aquest volum, és una de les demostracions més grans. S'ha fet un salt important en el volum de temes investigats, de perspectives investigades sobre un mateix tema, i sobretot una cosa que en aquells anys 60 pràcticament no existia, que és la història local. I la història local ha multiplicat els estudis d'una manera, en aquest sentit, i ara diria pràcticament inabastable o com a mínim dificilíssima de tenir tot el panorama historiogràfic en el cap en aquest moment. Una altra cosa que no hi havia en el moment dels anys 60 era aquesta cosa d'ara que en diem la memòria històrica. Això de la memòria històrica no existia. Jo recordo en els anys 70, no els 60 sinó els 70, en els congressos sobre la Guerra Civil, per exemple, que començaven a haver-hi, els historiadors joves, que són els que ara ja no som joves, quan sortia un vell a explicar les seves coses, deien, ja hi tornem a ser, una altra vegada un vell, no? Ara se'ls rifen, els de la memòria oral se'ls rifen, perquè és fonamental, aquest testimoni històric ara resulta fonamental. O sigui que ha fet un salt la historiografia en tots els camps d'una manera enorme. I el llibre, jo penso que reflecteix això. Una cosa que preocupa, o que podria preocupar, és que tota aquesta riquesa, no sé fins a quin punt, ha servit per millorar, fer evolucionar el fil discursiu de la història que fem. O sigui que seguim molt ancorats en uns tics molt determinats i van apareixent estudis i en canvi no acabem de fer el salt i modificar l'argument, de modificar l'argument explicatiu del recorregut històric d'aquest període contemporani que és tan dramàtic, tens, que ens afecta d'una manera tan directa i que per tant moltes vegades estem sotmesos a la ideologia, tan sotmesos a la ideologia que no ens permet pensar, que no ens permet evolucionar. Jo penso que un llibre com el d'Albert Balcells és una eina i una ajuda important i si Déu vol doncs ho farem o ho faran la gent una mica més jove i més, podríem dir, desacomplexada, que em sembla que és el gran repte que té la historiografia del nostre país, és fer aquest salt interpretatiu general. Enhorabona pel llibre i moltes gràcies. Aquí hi ha una cadira. Té la paraula el doctor Albert Balcells, autor del llibre. Gràcies. Hi ha una cadira lliure aquí al mig. Bé, gràcies en primer lloc a l'Institut d'Estudis Catalans per haver manifestat interès per aquest treball. L'Institut d'Estudis Catalans ha de publicar
aquells llibres que si no publica ell no publicarà ningú, que són els repertoris, els corpus, els diccionaris, és a dir, el que és instrumental per a la investigació. Però de tant en tant també ha de publicar un llibre que sense ser, sense pretendre que sigui un best-seller, vagi cap a un públic més ample que dels professionals especialistes. Això va passar amb la història de la Generalitat, que va dirigir la doctora Maria Teresa Ferrer, que va ser un èxit després de vendes, però bueno, independentment d'això, va haver un esforç, diríem, de superar aquelles barreres, aquella aprensió, aquella por que de vegades fa la gent de l'institut, no? Vull dir, una mena de savis que estan aquí, que, és a dir, que se'ns ha de perdre, s'ha de perdre la por a la ciència i a l'especialització. Aquesta és una... Bé, jo voldria després donar les gràcies a l'editorial Edendum perquè com a coeditors han treballat molt de pressa i molt bé i han cregut en el llibre des del començament i desitjar-los doncs, que no els sigui gravós econòmicament, sinó que perquè avui dia els llibres, dius, bé, la qüestió és amortitzar la despesa, no? I ens agradaria, jo crec que a tots, que el llibre, que jo no preveia que sortís tan gruixut, perquè el gruix espanta, doncs tingui una difusió, diríem, perquè està dirigit justament a un públic que no és el de l'especialista, que no és el de l'erudit, que no és l'usual, diríem, d'aquests materials. Justament el que vol és aquests més de 125 testimonis coetanis dels fets, de les idees, dels fenòmens, és acostar el lector a les fonts, a la cuina de la que surten amb el nostre treball de les monografies i les síntesis d'historiador. És a dir, acostar a la cuina, allò que està tan de moda ara, no? Amb aquest sibaritisme que es gasta en els restaurants, doncs que com un privilegi acostar-se a la cuina. Perquè es vegi d'on surt, no? El que passa és que això necessita una guia. És un turisme que necessita uns guies. I la guia vol ser justament aquestes introduccions que hi ha davant de cada text. Perquè el lector no es trobi perdut, no? Que vegi, doncs, brevíssimament els antecedents, les conseqüències, explicar-li alguna cosa que no està clara en el text i que és necessari doncs, que copsi. Són memòries, fragments de memòries, de dietaris, d'epistolaris, de reportatges periodístics, de discursos, de manifestos, d'informes. I, evidentment, encara que s'hagi donat prioritat a la vivència, també hi és doncs, la ideologia. Perquè, certament, com ha insinuat doncs, el Jordi Casas, el qual ha fet, al mig de les seves batalles electorals, ha fet un esforç que agraeixo especialment, diríem, de no només llegir-se el llibre, sinó de preparar aquesta presentació, com ell ha insinuat, doncs, esclar, tot fet es veu a través d'una mentalitat, d'una ideologia, d'una experiència. No es copsa, els testimonis no els copsen, diríem, com una fotografia. I avui sabem que la fotografia també té, doncs, és d'autor, té també una part de subjectivitat. Per tant, esclar, també el discurs havia d'estar present. Però no és bàsicament, o sigui, la prioritat no es dona a la ideologia, al text ideològic, sinó, en diríem, a la vivència, a la comunicació, en grup o individualment, al record, al testimoni. El problema dels límits cronològics
me l'he hagut de plantejar, encara que no fos un llibre, encara que fos una antologia de textos. És un problema constant de l'historiador, tal com Jordi Casas ha indicat, i és difícil encertar. Jo m'hauria pogut endinsar en el segle XIX, però aleshores el llibre jo temia que fos ja desproporcionat amb el que és la seva viabilitat editorial, o sigui que s'havia de ficar per algun lloc. Aleshores, la fi de les guerres civils que dividiren els catalans durant el segle XIX, la fi de la Tercera Guerra Carlista i l'arribada d'Alfons XII a Barcelona per entrar a Espanya pel port de Barcelona i començar la restauració, em va semblar que realment era un període distint dels 40 anys anteriors. Per altra banda, la restauració, malgrat l'abundància de declaracions d'estats d'excepció, d'estats de guerra, la violència, malgrat tot va ser un període llarg de vida constitucional, de relativa normalitat constitucional, doncs que tot just ara doncs estaríem a punt d'arribar-hi a la durada de la restauració. Per tant, valia la pena doncs, de considerar-lo com un bloc. No? Però i l'acabament? A part d'això, evidentment, no es tracta, diríem, de fer una antologia com si fossin llonganisses, diríem, li toca un tros igual a cada any. No? Evidentment, aquí no es té cap vergonya en què aquells períodes especialment complexes, polèmics i de tall dramàtic o tràgic, com és la Guerra Civil, no tinguin més espai que altres de la mateixa durada, però que tenen una continuïtat més gran, una homogeneïtat més gran. Els historiadors estem acostumats a associar això d'una manera convencional. Es necessita una generació per tenir suficient perspectiva històrica, diem, no? I què és una generació? Doncs, bé, a l'hora de no, és molt difícil definir-ho, 25-30 anys. Aleshores, clar, el problema, de totes formes, consisteix en trobar un canvi de rasant, un gir en el panorama, en l'escenari, que digui si realment entrem en una altra època. Perquè clar, el règim, afortunadament, allò que comença en les eleccions primeres democràtiques de 1977 i que dura encara sortosament fins ara, doncs ja són 40 anys, és a dir, això està, ja té una durada com el que va ser el franquisme, amb la qual, dins del qual la nostra generació va créixer, va ser instruïda i va començar la seva joventut. No? Per tant, què? Ficar-ho tot? A veure, jo crec que la història present a la que ha fet al·lusió Jordi Casases doncs té el mèrit d'intentar veure el present com si fos passat, el present amb una visió, amb una mentalitat històrica. Això és un bé crític, és una perspectiva positiva per la col·lectivitat. Però, certament, la història present doncs, planteja moltes dificultats de cara a trobar testimonis. Alguns dels testimonis que he recollit són del dia, o sigui, això per exemple la crònica de l'avantguàrdia de com ha quedat el Liceu després de la bomba del Liceu, no? Però generalment doncs molts tenen un mínim espai cronològic, diríem, per sobreposar-se a l'emoció, al cop del moment. I certament si arribàvem fins aquí, doncs també en aquest cas les dimensions del llibre esdevindrien impossibles d'editar. Faria impossible l'edició. Aleshores, i aquí entraríem amb la discussió, que no m'endinsaré ni molt menys, de la transició. La transició, quan acaba? No? Perquè no hi ha
Generalment es considera que després de fins al 23F no s'acaba la transició, no? I fins, pràcticament es diu, fins a les eleccions del 82 en les que ja es veu que no hi ha un altre 23F i es canvien uns polítics que ja no tenen res a veure, governen el país uns polítics que no tenen res a veure amb els que els havien governat durant el franquisme. I llavors quedava una cosa massa curta. Per tant, buscant la consolidació, diríem, d'aquest món que comença amb les eleccions primeres democràtiques de 1977, em va semblar que l'any de l'entrada a la Comunitat Econòmica Europea era un pas sense retorn, com si diguéssim, realment era passar un dintell de gran importància, i això coincidia amb el nomenament de Barcelona com a ciutat olímpica. Ja no caldria, m'estalviava, com si diguéssim, ficar-me amb l'entusiasme dels Jocs Olímpics, però, vull dir, què esperava la ciutadania i sobretot els seus dirigents, Pasqual Maragall en concret, què considerava que aportarien la celebració dels Jocs Olímpics a Barcelona i a Catalunya. I avui sabem que Barcelona està en el mapa des de 1992. Que altres esdeveniments han contribuït a mantenir-ho en el mapa, però si Barcelona és aquesta ciutat per les que de vegades costa transitar, però que jo no soc especialment, jo no soc un entusiasme del turisme, però tampoc soc un antiturístic o un antihoteler, que és el que ara es porta, doncs considero que ve d'aquest moment. Per tant, em semblava que era una bona justificació per tancar l'antologia. I Jordi Casases, molt encertadament, ha tocat un punt de la relació entre memòria i història. Evidentment que no són el mateix, són distintes. I tot el que sigui barrejar-les, no acceptar l'autonomia de cap de les dues, és cometre un error que és dolent per les dues. Però la història, l'interès per la història s'alimenta de memòria, s'alimenta de memòria viva, diríem, o transmesa d'unes generacions unes a les altres, o més lluny de les memòries dels moments commemoratius, que tenen més d'emocional que no pas, diríem, d'anàlisi científic. I si la història té una de les seves motivacions inicials embrionàries a la memòria sense la història esdevé mitologia, per tant, també necessita de la història, malgrat que tingui, evidentment, unes finalitats que no són exactament les mateixes que la memòria, que la història. I aquí ens movem al llarg d'aquesta antologia, doncs, en aquest cas, doncs, amb un intent en què les introduccions es diuen ep, que això és història, però, esclar, sentim parlar el testimoni coetani, tenim contacte amb la memòria. Per tant, ens movem en aquest doble pla. I aleshores, bé, jo agraeixo molt que Jordi Casases hagi començat a vendre el gènere, que es diu, a explicar què trobaran vostès. Com que no, com ho hem preparat cadascú pel nostre cantó, doncs jo ja em disculparé que potser em repeteixi, no? Però una amiga, quan li vaig dir el títol, va dir: i quins testimonis? O sigui, era una pregunta, diríem, espontània, immediata. No, doncs, sí, vostès trobaran aquí, per exemple, doncs, no sé, la descripció en clau de vegades sarcàstica que Valentí Almirall fa de l'alteració electoral en el penúltim decenni del segle XIX, no? Trobaran una colpidora informació del treball infantil a la indústria catalana el 1884. Trobaran, com ja ha assenyalat Jordi Casasa, el reportatge de com queda la sala després de la tragèdia de la bomba del Liceu del 1893. El testimoni viscut de la setmana tràgica, aquí trobaran una peça que és difícil de trobar. Una carta de Rubió i Lluch, primer president de l'Institut d'Estudis Catalans, explicant
El seu amic Marcelino Méndez Pelayo, com ha viscut ell la Setmana Tràgica des del seu pis, que estava al costat dels jesuïtes de Casp, que des d'on van haver defensors que a trets van fer retrocedir els que ho anaven a cremar. O sigui que realment això sembla ja gairebé cinematogràfic. I aquest és un testimoni poc conegut. O sigui, dos savis que viuen en la seva campana, que viuen en la seva torre de marfil, d'Ivori, teòricament, doncs parlant d'aquesta forma tan viva, dos amics que s'indica, diríem, el que s'ha viscut. Altres coses que vostès poden trobar, i amb això veig que l'amic Judi Casas també li ha cridat l'atenció, és aquesta visió de Tibidabo, literalment com el Tibidabo de l'Evangeli, no? En què Carles Montellers, l'enginyer Carles Montellers, ensenya a Pearson el pla de Barcelona al moment en què comencen a sortir el fum de les ximenelles i li va assenyalant, aquí s'haurà de substituir per tants quilowatts d'electricitat, aquí, allà. I llavors després li assenyala, a la darrera veuen els Pirineus nevats i Pearson diu, Montellers, això està clar. Coses com aquesta ja no es troben al món. Anem a París a fundar la Cardenca i a posar en marxa aquesta obra. Aquesta obra que va representar un salt impressionant en l'electrificació que va canviar les vides dels catalans i que va canviar en gran part la seva economia en reduint la dependència energètica de l'exterior molt. Podran també veure com Àngel Pestanya, amb una certa mala consciència, perquè era el director de Solidaritat Obrera en aquell moment, ens explica els orígens, els inicis del pistolerisme sindicalista a Barcelona. Anys després, quan ja no és, ja ha sigut destituït dels seus càrrecs a la CNT i quan està en la dissidència i aleshores ja sent amb prou llibertat per confessar que sí, que el pistolerisme havia partit dels regles de la CNT. Carles Sentís, un jove Carles Sentís, ens explica el barri de barraques de la Torrassa, com aquell lloc on al començament de la guerra diu Candel, però altres testimonis diuen que això passa a la vaga revolucionària de desembre de 1903, es va posar un cartell, aquí acaba Catalunya i empieza Múrcia. O sigui que llavors ell fa tota aquesta explicació del reporter que va a veure com viuen, com es viuen aquell barri que va ser doncs, un planter d'anarquistes de la FAI i que d'alguna manera qüestionava aquell nivell de civilització que els noucentistes creien que Catalunya estava destinada a curt termini doncs, a assolir. I vaig quedar enamorat dels textos de Cirici Pellicer, Nen no ten filis, el seu primer volum de les memòries, que té diversos, perquè, esclar, això, un nen de 17 anys transmetent l'entusiasme de la plaça Catalunya en el moment de la proclamació de la República, pues no té preu, no? Amb totes les seves sensacions contradictòries. I també, una cosa que ha assenyalat en Jordi Casasses, no? Perquè amb ell també, com a universitari, l'ha cridat molt l'atenció, doncs aquest canvi d'aspecte, aquesta transformació que ell percep sensiblement a la universitat quan l'Estatut d'Autonomia intenta convertir aquell centre que la major part dels testimonis estan d'acord, rutinari, sense experimentació, sense contacte, diríem, amb les fonts, etcètera, amb un centre civilitzat en què l'estudiant, diríem, de billar i de tuna, doncs es troba ja absolutament desplaçat i fora de lloc. Però també dues fonts contradictòries per interpretar durant la Guerra Civil els fets de la Fatarella. L'enfrontament violent entre col·lectivistes i individualistes, entre la pagesia. Allò que Josep Terres va dir, la lluita entre pobres i miserables i pobres. No?
amb tot el que això suposava de cap on s'havia d'anar o cap on no s'havia d'anar. I també un testimoni d'un joveníssim membre de la Quinta del Llibre, de la Lleva del Llibre, Josep Benet, que explica doncs, com es va salvar de la batalla, de participar en la batalla del Llibre i de lo que hauria representat el perill que tenia de continuar les regles de l'exèrcit republicà que formava part. Això venint d'una persona que seria candidat pel PSOC a la presidència de la Generalitat molts anys després, doncs té un gran interès. També hi ha un informe confidencial sobre la corrupció funcionarial per part del governador civil Bárbara Hernández, naturalment confidencialíssim, adreçat a Madrid. El relat de la primera assemblea lliure d'estudiants al Paraninf el 1959, fet per un joveníssim Albert Mareny, enviat anònimament a la premsa estrangera per sense saber si realment es va reproduir, o doncs, l'esverament d'Ibáñez Escofet, veient doncs, la manifestació de capellans a la Via Laietana de l'any 66, protestant per la tortura contra un estudiant comunista, doncs, dispersats a cop de porra. No? En aquest cas, jo no he pogut generalitzar això, que hauria volgut generalitzar-ho, però hauria sortit tres volums. No? Aquest contrast, Ignasi Agustí, parlant d'esos bonzos vergonzantes, esos bonzos incordiantes, parlant d'aquests capellans, o sigui, la doble versió, la franquista i l'altra. Bé, també hi ha algun text que ja és clàssic, encara que no és de consulta usual, perquè és l'informe del tinent coronel Castanello a la seva visita per encàrrec d'Adolfo Suárez a Tarradellas, a Sant Martín de Boa, l'any 66. S'haurien pogut posar molts més documents. És més, estic segur que alguns documents que jo llegiré, alguns textos que jo llegiré els pròxims 15 dies, dic, ui, això, hauria pogut posar. Bueno, però bé, això és impossible. No? Una antologia com aquesta, potser en el futur, si es pot col·locar en consulta electrònica per internet, doncs se li podria anar afegint coses, perquè esclar, un llibre es fa, a la gent de la meva quinta, doncs encara el llibre de paper ens fa una especial il·lusió, però certament doncs, la via electrònica, que es fa una mica de por perquè no sabem si ara tenim uns disquets que ja no es poden llegir perquè avui dia són d'un altre sistema, doncs no sabem què passarà no? En el futur, però vull dir, en el futur, realment, això de poder anar ampliant un llibre doncs, també té unes grans avantatges. En fi, és un recorregut que a mi m'ha resultat apassionant. Jo agraeixo moltíssim aquesta presentació a tots vostès per la seva assistència avui i a Jordi Casas especialment per l'esforç de la seva cordialitat i la seva habilitat amb aquesta presentació. Torno a donar les gràcies a l'Institut i a Edendum per aquesta edició i desitjar doncs, que el llibre els pugui resultar útil si tenen la paciència de llegir-lo. No cal llegir-lo tot de cop com una novel·la de baix, i es pot llegir en petites dosis i poden començar-lo quan no els agradi. Moltes gràcies. Al moment d'acabar aquest acte, el primer que toca de fer és donar les gràcies a Albert Balcells per la seva tenacitat, per la seva llarga trajectòria d'investigador, per la manera com sap explotar el domini que ell ha estudiat o ha dedicat molts anys a investigar i
per la seva sagacitat en saber-lo presentar de moltes diverses maneres. Crec que aquesta és una de les millors facetes de l'obra, tanmateix molt extensa, del professor Balcells. En aquests moments penso que no hi ha cap membre de l'Institut que l'Institut hagi publicat tantes monografies com el professor Balcells. És natural que el felicitem per això i que l'encoratgem a prosseguir en aquest treball pel qual ens ha demostrat que estava molt ben dotat i que jo em sembla que fins i tot la seva presentació ha quedat una mica curt de les moltes coses que es podrien dir d'aquest llibre, sobretot si es contextualitza en altres obres, moltes altres obres que ell ha fet sobre aquest període. També haig de donar les gràcies a Edendum. Nosaltres, l'Institut, en aquests moments, té molt d'interès en sortir de la seva pròpia closca i establir moltes relacions amb la part més viva, des del punt de vista que a nosaltres ens toca, de la societat. Amb Edendum no és la primera vegada que hi col·laborem, tenim altres col·laboracions en marxa, no? I a més sense imposar en absolut cap regla a nosaltres. Quan ells fan, quan editen un volum, és a dir, la col·lecció que tenen de filòsofs catalans, no els hi hem posat ni cap condició metodològica, ni cap condició cronològica, ni res, contenen el volum a punt, nosaltres diem què ens toca pagar, dintre d'uns límits, evidentment, no? I col·laborem molt angustosament amb aquesta iniciativa empresarial artesanal, que s'ha dit. D'alguna manera, l'Institut també és una mica artesanal, o ho era, o ha estat durant molts anys. En aquests moments tenim uns compromisos i un volum de pressupost que no ens permet ser artesanals, que ens obliga a ser molt professionals. I una part de la nostra força rau, estic segur, en establir contactes permanents amb aquestes altres forces que hi ha a la societat i que amb una mica d'impuls arriben molt més a assolir els objectius que s'han fixat. Edendum, pel seu catàleg, a mi em fa pensar en aquests catalans que eren capaços en un moment determinat, com aquí s'ha recordat, de preocupar-se i preocupar-se intel·ligentment per l'electrificació de Catalunya i, per altra banda, per posar en marxa una cosa com la Fundació Bernat Metge o per interessar-se apassionadament en les excavacions d'Empúries, que llavors allò ningú sabia què en podia sortir, a part de les moltes falsificacions que durant els temps anteriors a les excavacions havien circulat de coses que es deien que venien d'Empúries, marbres, coures, etc. No? Aquella societat, jo no us donaré ara cap lliçó d'història perquè no és el meu, no seria la meva, no és la meva capacitat, però aquella societat va ser molt viva, va ser molt intel·ligent i es varen sortir dels problemes que ells volien resoldre. És veritat que el segle XIX és un segle bastant caòtic. Bé, caòtic és una paraula que és una opinió, per tant no vol dir gaire res, però és un segle on hi ha tres guerres carlines. Jo tenia un besavi que era carlí, el meu avi va ser de la Lliga, els meus pares eren republicans i així es anava baixant. No? Vull dir, hi ha hagut una evolució intensíssima a Catalunya, que no és que vinguéssim de l'edat de pedra, no, perquè el que va passar al segle XIX és apassionant, és a dir, l'assumpció de les tesis de la Revolució Francesa, que evidentment no es podia fer d'altres maneres que per acció i reacció, és un capítol interessantíssim de la nostra història. I el que va passar al segle XVIII, com demostren els nombrosos estudis que ara hi ha sobre el segle XVIII, també és un segle apassionant, no? I jo suposo que els que estudien el XVII i el XVI també deuen trobar moltes coses que, que fan que aquells no siguin de cap manera els segles de la decadència, sinó que dintre de les seves circumstàncies estiguin plens d'elements d'interessos, que són els que nosaltres, és a dir, la generació de l'Anyú, que deia en Vicenç i Vives, la generació de l'Institut, és a dir, quan Prat
pot començar a desplegar, no només ell, sinó l'Ajuntament de Barcelona, pot començar a desplegar la seva obra, tots aquests elements que havien estat vius, que s'havien oblidat o que havien quedat enterrats, l'Institut diu, nosaltres hem de recuperar la memòria a base d'estudiar-ho, a base de saber què som. Ningú ens ha de dir qui som, o què volem ser, sinó nosaltres mateixos, estudiant-nos, sapiguent què som, sapiguent què hem fet, de què som capaços, etc. etc. Bé, per tant, em feia pensar en aquesta Catalunya perquè té un catàleg enormement variat. Aquí es preocupen de poesia, es preocupen de filosofia. He vist que està en catàleg una obra de Theodor Nagel, la lectura del qual no els recomano perquè són coses de lògica i de filosofia bastant complicades, però, en fi, si algú té curiositat per aquest domini, Edendum li ha proporcionat materials. És a dir, és una editorial molt viva, molt catalana en aquest aspecte, plural, molt apassionada, i per tant, quan es va tractar del destí d'aquest llibre, que no era, com ha dit el doctor Balcells, un llibre de fondo, sinó que és un llibre de divulgació, la possible col·laboració amb Edendum i al final la col·laboració real amb Edendum ens omple de satisfacció. El llibre del doctor Balcells, ho diu ell mateix, i ho ha recalcat aquí, i ho diu a la introducció, és una antologia. Una antologia sempre és una presa de posició. No pot ser mai una cosa exhaustiva. És gràcies a les antologies que coneixem alguna cosa de l'antiga literatura grega. No se'ns ha transmès res més que el que estava en les antologies. Ens diuen que Èsquil o Sòfocles o Eurípides varen fer tantes i tantes obres, més s'han conservat les que hi havia a l'antologia palatina. No? Les antologies tenen un risc, és evident, els fa algú, que és aquell, i no és un altre, que té unes preferències i uns textos els hi posa, els altres els treu, tenen un risc, però també tenen un pes. Obliguen a l'antòleg a repensar la seva tradició. I en virtut d'aquest repensar la seva tradició, tria aquells textos que creu més expressius o més significatius o més egregis, o que tenen més futur de la pròpia tradició. I deixa en l'ombra altres textos que, sense ser dolents ni de bon tros, en aquell moment l'antòleg no ha considerat que hagués de transmetre. Clar que els antòlegs, naturalment, no saben si l'única cosa que quedarà d'aquella cultura és l'antologia que fan, o hi haurà altres elements que per ells són igualment vius com aquells que posen a l'antologia i que, per desgràcia, s'han perdut. Nosaltres esperem que d'aquesta època, d'aquest llarg període que va de 1875 a 1986, no quedi només el llibre del doctor Balcells, però si només quedés el llibre del doctor Balcells, jo crec que el lector que s'hi endinsés faria una cosa que jo espero fer de seguida, en part ja ho he fet, perquè jo vaig conèixer aquest llibre, el vaig tenir a les mans quan encara era un munt de papers, quan encara no s'havia convertit en llibres i pensàvem com s'havia de fer per publicar-lo. Doncs aquest llibre permet de fer un passeig ordenat, conscient, intel·ligent per la història recent de Catalunya. Jo crec que aquí s'ha discutit, heu discutit els historiadors, que és un problema que teniu vosaltres, els historiadors, de si les dates, de si han de començar, de si la república dura aquí allà, tot això. Ja us ho fareu, jo crec que totes les explicacions atinades i sensates i basades en fets que donareu, doncs, són atendibles. Però a mi m'ha agradat d'aquest llibre que certament el 75 aquí tothom està tip de bullangues i de guerres civils i de desordre i a més estem a punt d'entrar en l'època de la febre d'or, aquí hi ha unes possibilitats de guanyar-se bé la vida. Entrem també en l'època bova, que se n'ha dit, no? Aquella època en què la gent doncs, va deixar de pensar en algunes coses i jo tenia una àvia que va néixer, ella sempre deia, 10 anys abans del segle, que la cosa que li agradava més del món era la sarsuela.
no? Era una cosa molt d'aquella època que, esclar, era una cosa bastant reduïda si comparem, si la comparem amb l'èxit que va tenir de seguida un senyor que es deia Wagner aquí a Barcelona, que va convertir aquesta ciutat en una excepció en tota la Mediterrània. Aquest llibre, doncs, permet aquest passeig ordenat i en aquest aspecte l'antòleg ha fet la feina que li tocava, és a dir, deixar unes coses i posar-hi unes altres, per la història, per la nostra història. I aquesta història, a la meva manera de veure, i aquí és molt subjectiu això que diré, té un fil, que des que comencem l'any 1875 fins ara ha anat pujant. Hem progressat. Hem progressat no sense greus regressions. És evident, no? El professor Balcells esmentava que aquest període de la restauració alfonsina és un període molt dur des del punt de vista de les lluites socials, és un període enormement conflictiu, ve una dictadura, ve una república, ve una revolució, que és la del 36, que déu-n'hi-do, no? I que transforma aquella república, ve després la gran reacció del franquisme, així, però si agafem el fil dels interessos de Catalunya, el 1875 aquí no és que no hi hagués res, però hi havia l'almirall que deia que el seu ideal era que hi hagués un catalanista a cada poble. Si ho comparem amb uns anys després, i si ho comparem amb els anys 30, i si ho comparem fins i tot amb els anys 40 i 50, on no es podia dir res, on afusellaven en Rahola, i un dels testimonis que havia sigut un seu col·laborador en el judici va dir que no el coneixia perquè segons que hagués dit l'haguessin fusellat amb ell també, o menys així ho temia, en aquest país encara va quedar més d'un catalanista a cada poble. I ja no parlem després del que va passar als anys 60 i els 70 i els 80 i els anys que ara som. Si agafem aquest fil, és evident que hi ha hagut una pujada neta, que jo diria, i em sembla que els historiadors no em contradireu, que no es pot dir el mateix des del 1814, perdó, des del 1714 fins al 1875, almenys en l'aspecte de la consciència i l'autoconsciència de catalanitat i l'autoconsciència de la consciència que tenim ara nosaltres, que volem ser allò que volem ser nosaltres i no allò que ens pugui dir qualsevol altre que no siguem nosaltres mateixos. Esclar, entre el 1875 i ara hi ha hagut l'obra de Prat, que va ser una cosa fenomenal. Va ser tan fenomenal que el franquisme no la va poder tirar a terra. Al contrari, els vectors que havia posat en marxa Prat es van mantenir i es van ampliar. La Mancomunitat va fer 8 biblioteques, 8. Estaven ben organitzades, molt bé, eren maques, tot el que vulgueu. Quantes n'hi havien als anys 60? Quantes n'hi ha ara? És a dir, la part política, la part pròpiament catalanista, la part política, de consciència política, en aquells moments estava soterrada, però l'obra administrativa va seguir, les escoles van seguir funcionant. És evident que moltes de les iniciatives de Prat varen quedar pràcticament congelades perquè no varen tenir el desenvolupament que haurien pogut tenir si aquí hi hagués hagut un règim semblant al d'Itàlia o al de França en aquells moments. Però l'obra de Prat ens ha marcat profundament. L'obra de Prat, nosaltres, els de l'Institut, som l'obra de Prat. L'Institut també va perviure i va continuar, i avui dia l'Institut, només us donaré una dada, una simple dada perquè veieu això que jo deia que hem pujat. Si agafeu el pressupost de l'Estat, la quantitat de diners que l'Estat espanyol destina a totes les acadèmies, inclosa la nostra, inclosa nosaltres, que també tenim una subvenció, una petita, modestíssima subvenció de l'Estat, és inferior al pressupost d'aquest institut. Tot el que dona l'Estat a totes les acadèmies és inferior al nostre institut. Això no és un mèrit de l'institut, és un mèrit de Catalunya. Catalunya vol tenir un institut fort, poderós, perquè aquest institut és el que li ha donat en els moments essencials, en el moment de Prat i després
durant el franquisme, li ha donat la consciència que nosaltres realment érem una cosa seriosa i que no se'ns podia tractar de qualsevol manera. Per què? Perquè eren capaços de fer aquestes obres que deia el senyor Balcells, que són obres de fondo, de les quals tots els investigadors d'un manera o una altra n'han viscut. I nosaltres ara tenim la responsabilitat de fer-ho de tal manera que els que vindran, els que vindreu, els que ara sou aquí, els joves que sou aquí, els que vindran, que no els coneixerem, doncs puguin seguir treballant en aquestes direccions. Només diré dues coses per acabar. Aquest és un llibre difícil. És un llibre molt difícil. Sembla fàcil, si et llegeixes, però és un llibre molt difícil, perquè tots els textos són ambigus. Tu agafes un text, el que sigui, i el sol text és ambigu. Els textos, a vegades, els fets circumstants, o els fets als quals aquell text es refereix, els expliquen fins a un cert punt. Però els textos tenen una certa ambigüitat, com els fets. Els fets també tenen una certa ambigüitat. Tothom sabia, abans que ho digués en Pestanya, que els pistolers eren de la CNT, però no ho havia dit ningú, és a dir, ells no sabien de l'edat. Tothom sap que els corruptes són corruptes, i ara diuen que no, que ells no ho eren pas, no, que s'ha de veure i que aquí i que allà. Tothom sap qui és corrupte, però que ho han de confessar. No necessitem que el president de cap govern o de cap comunitat digui no, jo sóc un corrupte, no, ja es veu, ja se sap, és de domini públic, no cal... Els textos que volen cobrir això són essencialment ambigus, són mentides, són soroll, no? Els textos s'han d'aclarir amb els fets i els fets aclareixen els textos, els bons i els dolents. Per això fer una antologia és molt complicat i se n'ha de saber molt. I jo estic molt content que l'hagi fet un home com el doctor Balcells, que és un home molt bregat en la lluita per fer una història que s'aguanti. Perquè fer una antologia, posar-hi qualsevol cosa, i sobretot alguna cosa així escandalosa, és molt fàcil. Però, en canvi, fer una antologia depurada, que refereixi a fets incontrovertibles, que refereixi, que il·lumini aquests determinats fets, és difícil. I el que us deia abans, que això, aquest llibre permet un passeig còmode, agradable, profitós per la història de Catalunya, és gràcies a que la tria subjectiva, evidentment, perquè ha de ser així, perquè si no fos, perquè l'objectivitat no existeix. Jo vinc del camp de la filosofia, i en la filosofia algunes vegades hem quedat que l'objecte no existeix, només hi ha el subjecte. Aquesta és una posició una mica exagerada, que després s'ha hagut de corregir, però la dialèctica subjecte-objecte és infinita, durarà sempre, sempre portarà molts mal de caps, i aquí és on l'historiador, on el professional s'hi juga el prestigi i s'hi juga les seves pròpies conviccions. Jo crec que aquí tenim un text fet per una persona dotada de criteri, que té toc en l'elecció dels textos, el que diguin, hi falta que té, sí, esclar que hi falta, això és una antologia, hem quedat així, per tant, no hi és tot, ni pot ser-hi tot, i faria molt mal fet d'haver-ho volgut posar tot, perquè aleshores, en comptes d'aclarir algunes coses, tot hauria quedat una mena de sopa on no saps on comença el caldo i on comença la pasta. No? Per tant, és una antologia feta des de la subjectivitat, sense cap pretensió d'exhaustivitat, però és una antologia feta amb toc. I després és evident que aquest llibre té una intenció pedagògica. M'agrada molt aquest llibre perquè a França viuen d'antologies. A França viuen d'antologies. Són les antologies franceses, el sentit antòleg dels grans intel·lectuals i professors francesos, els que han determinat què és allò que és clàssic en cada matèria, en poesia, en prosa, en història, i allò que quan es va repensant els fets i quan els textos il·luminen els fets o es contraposen els fets. Imagineu-vos la polèmica de Zola contra el procés de Dreyfus. No? Aquí hi ha una dialèctica tremenda, no?, entre uns fets que semblaven que eren absolutament normals així i algú que s'hi oposa i que s'hi oposa a través de la premsa. No? És a dir, aquests llibres
donen raó de la varietat de la societat, de la varietat de la complexitat dels problemes i serveixen per contrastar les opinions. Quan el doctor Balcells, a mi m'agrada enormement quan d'un fet, d'una cosa, no, se n'han citat alguns, tenim més d'una opinió. Volia ara fer en tots, hagués estat uns quants volums, no? I aleshores no sé, no sé si l'haguéssim arribat a presentar mai, però és molt interessant això, i sobretot en un país tan passional com el nostre, que és un país de fogrades i un país on aquí s'ha explicat la força, la potència de, certs estereotips o de les ideologies. Cuidado, les ideologies es combaten a base de posar aquelles idees en contrast amb unes altres, perquè també hi són. Doncs una ideologia, si vol ser dominant, bé, algú s'ha de preocupar de que no ho sigui tant. O la mateixa ideologia, si vol ser dominant, hauria de començar per saber quins són els seus propis límits. A vegades demanar això és impossible i, per tant, jo ara paro aquí. És un gran llibre, jo felicito l'autor i felicito l'Edendum i, sobretot, felicito els que el llegireu perquè us la passareu molt bé.